Hola, què tal, com estem? Soc el Joan i us explicaré un conte. El conte es titula L'home dels núvols. Segurament fou un dia com avui, anònim i sense contingut. Un d'aquells dies en què no passa res i acabes per oblidar, com si mai hagués existit. El carrer farcit de gent i al mateix temps buit d'humanitat. Mirades perdudes i passes apressades. Així és la vida a la gran ciutat. Aquell dia jo era un de tants i tants que corren pels carrers com si fóssim impulsats per un enginy enigmàtic i secret que ens fa moure d'una banda a l'altra. Sense preguntes, sense qüestionar-nos res. Per què? Així està escrit. I per alguna cosa serà. Però aquell dia alguna cosa va canviar. Perquè una persona es va apropar a mi i em va parlar. Recordo la seva breu salutació i el seu somriure amable i confiat. Com pot ser algú que a qui no conec de res gosi abordar-me pel carrer d'aquesta manera? No podia deixar de sorprendre'm i de mostrar evidents signes d'incredulitat davant del que estava veient. Em vaig quedar immòbil i callat, sense saber com reaccionar. Els núvols són molt bonics avui i corren molt, em va dir. Perdoni, senyor, que ens coneixem. No ho crec. Soc nouvingut per aquí. Em dic Ògul. I tu? Jo em dic Joan. Quin nom és aquest, d'Ògul? És el meu nom. No t'agrada? Sí, i tant, és molt maco, però és que faig tard de manera que si em perdona... Bé, jo t'acompanyo. Des d'aquí no es veuen bé els núvols. Perdoni, senyor, però com li deia, tinc molta pressa. Adéu. On vas? Tinc molta feina per fer. I és clar, els núvols corren tant avui. Gairebé no tens temps de veure'ls. Tots i com es transformen. Vine amb mi. Conec un lloc on se'ns escaparà cap a cap. Em va agafar de la mà i va començar a tirar d'ella i tot provant que el seguís, però jo em vaig alliberar i li vaig esbroncar la cara. Escolti, que és boig o què? Deixi'm en pau. Però què et passa, home? No vols anar a veure els núvols? Per què dimonis vull veure uns estúpids núvols? És maco. A mi m'agrada mirar-los. De vegades, fins i tot, m'imagino que puc volar i vaig fins allà amunt. I que puc veure tot el món com ficat dins d'una bola de vidre, remenuda i als meus peus. És fantàstic. Apa, vine amb mi, ja veuràs com t'agrada. Em va tornar a agafar de la mà i a tirar de mi. Però aquest cop no vaig resistir-me. Potser va ser per l'estranya situació, perquè potser tenia una mica de por, i el fet és que em vaig deixar portar. Després de caminar una breu estona, vam arribar al port, i un cop allí, a l'escullera. En arribar, es va aturar i va cridar. Ja hi sou! Què et sembla? Què em sembla el què? Aquest indret. No és fantàstic? I què té de fantàstic? Doncs tot, mira, des d'aquí es veu perfectament tot el cel i si baixes els ulls tens tot el mar davant teu. I tot això per què serveix? Per res, però és maco. No són bonics els núvols? Tan blancs, tan grans i tan llunyans. Jo, quan veig un núvol, agafo un paraigües. I tant, no és genial? Mai t'has preguntat d'on ve l'aigua de la pluja? L'aigua ve d'algun lloc, potser d'algun lloc molt lluny d'aquí. Potser és un núvol australià, en forma de cangur? O potser ve de l'Atlàntida? Brrr, quin fred! Potser és un mininúvol, que tot just ve de la piscina del teu veí? De vegades m'agradaria poder parlar del llenguatge dels núvols perquè em pogués sentir d'on venen. De debò que mai t'has preguntat d'on venen els núvols? Doncs no. Vaja, ets una mica estrany, tu, eh? Estrany, jo? Estrany? I tant! Mai t'has preguntat d'on venen els núvols. Això és molt estrany. I quina importància té això? Els núvols venen i se'n van i ja està, i no parlen. I tu com ho saps? Has parlat amb algun? Segur que no. Evidentment que no. Els núvols no parlen. No parlen com nosaltres, però diuen coses. Tan sols has de mirar-los amb atenció. Què és el que diuen? Que plourà? Moltes coses, anunciant la pluja, esclar. Però això no té importància.
Els núvols parlen de coses com que no es poden veure, coses que solament es poden sentir. Com? Sí, home, els núvols són com un mirall. Reflexen el que tu els projectes. Et mostren la teva pròpia ànima. Vinga, home, t'has sonat. Pensa una mica, a veure, mirall. Mira, veus aquell núvol? Digues què hi veus. Un núvol. Però pensa, home, què et ve al cap quan el mires? Que agafi un paraigües? No. Parlo del núvol en si, de la forma, de la mirada, de la mida, del color. Mira'l i digue'm què et recorda. No ho sé. S'assembla un cotxe, però així... Bé, ja és alguna cosa. Jo més aviat et diria que és un carruatge tirat per 6 cavalls i 2 eugues, dels quals les 2 eugues i 4 cavalls són negres i la resta grisos. Però, en fi, no està malament. Això és un joc de canalla. Els nanos ho fan. Miren un núvol i diuen el que els recorda. Que potser ets una mica retardat, o què? Vaja, ja veig que no has entès res, oi, no? No te n'adones que no hi ha 2 persones que vegin el mateix núvol? Els núvols no tenen forma. Els hi donem nosaltres. Per això són un mirall. Veiem en ells el que nosaltres volem veure, el que portem a dins nostre. A ells tant els fa que pensem d'ells mateixos. Existeixen i ja està. Vegis el que vegis en un núvol, mai deixarà de ser-ho. Els núvols són com la vida. I són per tothom. Pots mirar la teva vida de moltes maneres, però no per això deixarà de ser la teva vida. Has d'utilitzar la teva fantasia, perquè conformar-se amb un cotxe si pot ser un carruatge. Per què tenir una vida avorrida rutinària si la pots fer alegre i plena de sorpreses? No veus que la vida que dus només depèn de tu mateix? Tu decideixes en què es converteix un núvol i tu decideixes en què converteixes la teva vida. Bé, en això tens raó, en part. Perquè t'agradaria ser milionari? No creus que per sentir-te com un d'ells no cal ser-ho? Et parlo de sentiments, de sensacions, de fantasia. Pots passar-te tot el temps veient les coses negativament. Pots deixar passar els anys, un rere l'altre, sense preguntar-te què n'has tret de profit. Pots arribar a oblidar que la teva vida no és tan llarga i que no es mereix ser malaguanyada, però també la pots omplir d'il·lusió i fantasia. Per cada dia diferent, intenta-ho almenys. Mira cap al cel i quedar-te com un estaquirat veient el blau intens que hi ha en ell, i per la nit, allargar els braços cap a la llunya i desitjar que totes les teves forces poder estar allí. Mirar un vaixell que desapareix en l'horitzó i preguntar-te on anirà. I què hi ha allà? I per què? No veus que el món que t'envolta és preciós? Per què ignorar-lo si no s'ha de pagar per gaudir-ne? Creus que la vida que tu veus és millor que la que jo veig? Això és el que va dir. Creus que la vida que tu veus és millor que la que jo veig? Després va girar cua i va marxar. Jo em vaig quedar allà durant una estona intentant comprendre en el que aquell home estrany m'havia explicat, però no ho aconseguia. Vaig tornar a casa, tot intentant convèncer la meva ment que tot allò eren senzillament les idees d'un boig i que no havia de preocupar-me'n més. Però alguna cosa estranya em passava, perquè en el fons alguna cosa em deia que aquell home tenia raó, o part de la raó, en tot allò que havia dit. Els següents dies, després del meu encontre, vaig pensar molt en tot allò, però tot i així no aconseguia trobar-hi cap sentit. Finalment, vaig oblidar-ho tot i ara, afortunadament, tot segueix igual. Bé, si us haig de ser sincers, haig de dir que de tant en tant, molts pocs cops, alço la mirada cap al cel i de tant en tant, com us deia, veig un núvol que em recorda alguna cosa. Aleshores m'aturo i l'observo amb atenció per poder copsar tots els seus detalls. Per això és pura anècdota. La meva vida segueix com sempre i així és com ha de ser. Això de la fantasia són rocades pels nens i jo ja no sóc un minyó precisament, ni tampoc puc perdre el temps amb aquestes bajanades. De totes maneres, crec que un dia, no em pregunteu pas per què, m'aproparé a l'escullera. Segur que des d'allí
podré veure tots els núvols. L'home dels núvols. Autor, Joan Moret. Que tingueu un bon Sant Jordi.